començar, deixeu-me... Xavier Chardes és matemàtic i actualment treballa a la Universitat Autònoma. A la planta baixa de la biblioteca ens va explicar que els matemàtics també poden fer poesia. Les contradiccions lògiques i expressions de conjunts servien per mostrar interpretacions de l'impossible. Si jo tinc una aplicació fi d'A a les parts d'A i considero el conjunt format pels subconjunts d'A tals que fi de B no està a B, aleshores aquest subconjunt no està a la imatge d'A. Dit d'una altra manera, intenta establir el conjunt dels nombres que hi ha més enllà de l'infinit, els nombres transfinits. Chardes va citar poemes de matemàtics com Gabriel Ferrater, Esther Xargay, Jordi Domènech, David Jou o Carles Agmor. Els matemàtics professionals que ens dediquem a fer recerca en matemàtiques, d'alguna manera som artistes, perquè no fem servir la lògica. Hem d'inventar coses noves, completament noves. I per tant, hem de fer servir molt la imaginació. Ens hem de deixar anar, no hem de cenyir-nos estrictament al que se sap fer, perquè si no, no inventaríem coses noves. I per tant, en un cert sentit, som artistes. El dia 22 de novembre podem conèixer Àngel Terror, un químic de Palma de Mallorca. No és l'infinit d'aquest, sinó hi ha un moment que es toquen i allò que semblava...